Què inclou la caixa d'eines? Accions formatives per promoure i millorar la governança de les dades. Accions materials i de divulgació per unificar criteris en la representació gràfica de les dades. Accions organitzatives per crear espais, circuits i xarxes internes de dades. Accions tecnològiques per donar suport al personal en la gestió de les dades. Per què és un projecte innovador o exemple de bones pràctiques? És innovador perquè contribueix a desenvolupar els equips i les persones a través de la capacitació en la gestió de les dades. Introdueix la cultura de les dades en l'organització. Amplia la visió combinant docents interns i externs. Presenta accions exportables a altres administracions públiques, entitats del tercer sector o entitats privades. És un exemple de bones pràctiques perquè s'adreça a tots els empleats municipals. Genera recursos materials i de difusió accessibles per a qualsevol persona. Crea una xarxa d'intercanvi de dades entre els empleats. Sotmet el projecte a revisió contínua. Quin impacte positiu té per a la ciutadania? Treballar amb dades ens permet dissenyar polítiques públiques alineades amb la realitat social, econòmica i territorial de la ciutat i, per tant, comporta guanys en l'eficàcia, l'eficiència i transparència institucional. Com impacta positivament en l'organització? Crea nous perfils professionals. Afavoreix la participació i la col·laboració entre persones de l'organització. Promou l'intercanvi entre departaments municipals. Fa créixer el sentiment de pertinença a l'organització.